Bon dia a totes i a tots des de les platges de Benicarló. Així és on l'any 1650 va començar la bonica, la meravellosa història que la il·lustradora Ivonne Fuster i jo mateix, Juanma Torres, hem volgut oferir-vos per a commemorar l'any 2025 el 375 aniversari de l'arribada del Crist de la Mar a aquesta ciutat. És un llibre coral. Estaria lleig dir que el mèrit és de la Ivonne, només de la Ivonne i meu, perquè ha estat un llibre promogut per la parròquia de Sant Pere de Benicarló, als quals els estem molt agraïts per la confiança que ens han fet tant a la Ivonne com a mi, i dirigits pel magistral equip d'Onada Edicions, als quals també els estem molt agraïts. Hem après molt, hem caminat molt de temps junts, han estat 2 anys de treball. Bé, el llibre, després d'haver estat tants anys com a jutge de pau del poble, m'agrada dir que és un llibre de família, perquè està adreçat no només als menuts, no és un conte, és un llibre il·lustrat, sinó també als grans, i sobretot per a que compartisquen la gent del poble i la gent de les comarques, que compartisquen la història del Crist de la Mar de Benicarló i que no es perga la tradició d'esta devoció tan gran que li té el poble a aquesta figura tan emblemàtica. César Cataldo va arribar a aquestes platges l'any 1650 i va portar, diuen, l'alliberament de la pesta. En aquest llibre també volem que s'allibere de la pesta, després de llegir-lo, que s'allibere de la pesta este món que pateix la injustícia, la imprudència, l'egoisme i sobretot que recobrem aquests valors tant de poble, aquests valors de la mar, aquests valors de la Mediterrània, que són l'acollida, la pau i la justícia. Ens agradaria que disfruteu, que gaudiu molt d'aquest llibre i també, com no, recordar que aquest llibre és un llibre accessible gràcies a la col·laboració de Joan Peiró i de Clàudia Còssar de Ràdio Benicarló, que han fet que pugui la gent també connectar-se mitjançant un QR per tal de sentir el llibre llegit tant en valencià com en castellà. Esperem que vos agrade i una abraçada molt gran a tothom.